I aquesta carcassa metàl·lica és part de la terrassa d'una cafeteria de la plaça de l'Ajuntament d'Inca. El consistori ha concedit la llicència municipal, ja que els tècnics han emès l'informe favorable. Aseguren que l'estructura és desmuntable, com exigeix l'article 55 de l'ordenança d'ocupació de via pública, però el cert és que soldada i amb una instal·lació elèctrica a l'interior no es posa i es lleva cada dia quan acaba l'activitat del bar. La infraestructura troba contraris entre molts de ciutadans i fins i tot d'alguns membres de la Comissió de Govern d'Inca.